Hola, bona tarda a tots. Com esteu? Avui us voldria explicar un llibre que he acabat de publicar que s'anomena Andròpnic vol ser lliure. És editat per l'editorial El Cep i la Nansa i il·lustrat per la gran dibuixant Pilarín Vallès. Bé, us explicaré l'argument així una mica resumit i us he de dir que el protagonista és un gos que es diu Drobnik. En Drobnik va néixer en una casa de pagès, com veieu aquí en la il·lustració. No tenia cap problema perquè tenia el menjar assegurat, tenia totes les comoditats i vivia en un ambient rural que li agradava molt. Però, esclar, va pensar que tota la vida aquí, fer-se vell aquí, morir-se aquí sense conèixer res més, doncs seria molt avorrit i molt monòton. Per tant, va fer un pensament i va pensar que tenia que marxar d'aquí, de la masia, i fer el seu propi camí, o sigui, fer un camí per buscar la seva autonomia, per créixer, per buscar la seva llibertat. I així ho fa. I a partir d'aquí doncs, comença un recorregut d'aventures perquè li passen moltes coses i ha d'afrontar tot sol moltes inseguretats i molts problemes. Problemes, per exemple, com tinguer que esquivar animals perillosos que se li presenten o, per exemple, doncs, hi ha vegades que fins i tot es fa mal i hi ha una ocasió que té que anar al veterinari perquè se li ha trencat una pota i, clar, quan veu les injeccions i això, doncs s'espanta una mica. Però en Drobnik és un gos que té molta valentia, és molt valent, té molt coratge, per tant, encara que tingui problemes, els va superant. I va fent el seu recorregut. I aquí també trobem que troba coses que no tot és negatiu, sinó que en troba també de molt positives. Per exemple, doncs, troba que quan és en el poble troba un altre gosset que també està perdut, que li posa per nom Pèl Roig i es fan molt amics. Llavors aquí neix una relació d'amistat molt maca i això és molt bonic. I també quan arriben a la ciutat, més endavant, perquè va caminant i va fent tot aquest camí, troba altres gossets i a la ciutat, esclar, ell també voldrien jugar amb els altres gossos, però no pot ser perquè a la ciutat tots els gossos porten corretja i tots van lligats per l'amo o la mestressa i es troben molt sorpresos perquè ells això no ho sabien, no? I van fent descobertes perquè veuen que totes les coses són molt diferents i també a la ciutat descobreixen la música perquè troben un violinista que toca el violí. Fins que després de moltes coses que els hi passen positives i negatives i de fer tot aquest recorregut d'aventures, doncs en l'últim capítol el Drobnik coneix un personatge molt especial que es diu Àlex i és un personatge que li canvia la vida. I aleshores aquí passa una cosa molt especial i representa que acaba el recorregut, el títol del capítol és He trobat el meu lloc, perquè el Drobnik es troba tan content i tan feliç que representa que ja ha assolit l'objectiu que es havia plantejat, perquè ell el que volia era això, volia ser lliure i marcar-se un objectiu i aconseguir-lo fins que al final ho troba. El que passa que jo no us explicaré realment què passa en aquest capítol perquè això ho heu de descobrir vosaltres quan arribeu fins aquí, aquí en l'últim capítol. Aquest llibre és per anar-lo llegint en mica, un trosset cada dia i gaudir-lo des de la primera pàgina fins a l'última, paraula per paraula, frase per frase, i llegir-lo en veu alta i disfrutar-lo perquè és molt divertit. Aquí tenim tots els personatges que intervenen, des del músic, el caçador, el veterinari, els avis de la masia, i tot això ja ho veieu que està molt ben documentat per les il·lustracions de la Pilarín Vallès que us he anat ensenyant a mesura que he anat explicant.
res més, desitjo doncs, que us agradi, que estic seguríssima que us agradarà, i també m'agradaria que quan hàgiu acabat de llegir el llibre us féssiu la pregunta de si en Drobnik ha valgut la pena que fes aquesta decisió de fer el seu propi camí i d'aprendre dels seus errors i de voler créixer tot sol. A veure què en penseu d'això, eh? Llavors, a veure vosaltres quina opinió teniu. D'acord? Doncs res més. Moltes gràcies, espero que disfruteu moltíssim, molts petons i fins sempre. I per acabar vull passar unes fotos com a recordatori del dia de la presentació que la vam fer a la llibreria a la Llar del Llibre de Sabadell, on vam explicar el llibre i la Pilarina ens va obsequiar amb uns dibuixos al natural. Ens ho vam passar molt bé, vam disfrutar molt i espero que vosaltres també disfruteu al llegir el llibre. Gràcies.